Què us sembla aquest nou angle? Jo el trobo una mica estrany, però alhora m'agrada. M'agrada molt. Benvinguts un dia més al canal d'Adolescents XL. Jo soc la Bertè Roca i avui doncs, parlarem d'una cosa molt interessant, al Converses d'Amigues. Com sempre, per si no sabeu què és les Converses d'Amigues, aquesta secció, doncs bàsicament jo em planto aquí i em poso a parlar sobre un tema del qual tothom es pot sentir identificat. He fet, per exemple, el primer petó, els estudis, de poder encaixar en un grup, i avui faré un que em va recomanar una seguidora d'aquest canal que em va posar, m'agradaria que parlessis sobre la primera ruptura, la primera vegada que et trenquen el cor. No és el mateix, bueno, sí que és el mateix quan et trenquen el cor. No, és que en veritat no és el mateix, perquè tu et poden deixar però realment no trencar-te el cor perquè te l'estuda una mica. O a tu et poden no deixar però trencar-te el cor, m'entens? A mi m'ha passat la segona opció. Aleshores és com que el dol aquest de trencar una relació no l'he viscut, però sí que he viscut el fet de voler-te morir perquè t'han trencat el cor, perquè la persona que estimes no t'estima tu. Aleshores, com sempre, jo explico la meva experiència perquè és l'única que conec i a partir d'aquí doncs començava a parlar dels comentaris i vosaltres m'expliqueu la vostra i bueno, és una espècie com de consultori, conversa entre amigues. D'aquí el nom. Comencem. Quan et trenca el cor et penses realment doncs, que et moriràs, que el món s'acaba. Et penses com que mai més tornaràs a estimar ningú com vas estimar aquella persona. I realment és un dolor com molt estrany perquè és com si haguessis perdut algú, com una pèrdua d'un ésser estimat. A mi, per exemple, em van trencar el cor una vegada només, me l'han trencat només una vegada. És que trencar el cor sona tan romàntic. A mi realment només em van traïcionar una vegada i va ser quan jo tenia 16 anys. Crec que quan tens 16 anys és molt dramàtic tot, o sigui, molt, molt, molt dramàtic. Jo venia de llegir els típics llibres d'After, novel·les on el tio era super tòxic i et pensaves que allò era amor, el tio era super gelós i m'enteneu, no? Jo vaig créixer amb aquests rols. Jo em pensava que realment una relació perfecta era com les d'After. I jo també era una noia molt romàntica i jo em pensava, és que jo crec que ja us ho vaig explicar algun cop, però jo quan m'imaginava com el meu primer amor, perquè jo era la típica que mai s'havia fet un petó amb ningú amb 16 anys, jo m'imaginava com el meu primer amor lo típic de les pel·lis i els llibres, que el tio et ve a buscar a casa, et porta a Barcelona amb cotxe, et regala un ram de flors, aneu a un restaurant supercar de Barcelona. Després no va ser res així, però jo em pensava que seria així. Llavors, quan em vaig enamorar per primer cop, vaig veure que res era com m'esperava, però vaig pensar, bueno, igualment no passa res perquè a mi m'agrada la persona. Encara que sigui una mica gilipolles, la persona a mi m'agrada molt i en veritat és molt bon tio. Tens 16 anys. En plan, realment tampoc veus molt més enllà. Només veus una persona que et fa cas, a la teva vida mai ningú t'ha fet cas i et penses doncs, que allò és el màxim que tindràs mai i com el màxim que mereixes. És que és totalment reforç intermitent, que crec que és el que li passa a molta gent, i només et queda amb lo bo. Vale, només em vol quan ell vol, però almenys em vol en algun moment. Era bàsicament com el resum. Aleshores, doncs jo me recordo que durant la relació, mentre vaig estar amb aquella persona, vaig estar fatal, en plan la pitjor època de la meva vida, només estava bé quan ella em feia cas, però quan finalment vam posar com final, que va ser en plan, vale, m'has trencat el cor i m'has destrossat i no em vols per res més mai més, va ser un xoc molt fort, o sigui, va ser en plan, vale, ningú m'estimarà. Ningú més en el món m'estimarà. És que és impossible, és que si... I a més, si algú més em vol estimar, jo no voldré que m'estimi, perquè només vull el seu amor, perquè només mereixo el seu amor, saps? Estem com predestinats. Que això és una altra cosa. Jo crec que quan... que el teu primer amor el que acostuma a passar és com que t'intentes autoconvèncer de que estàs com predestinada i de que si no és amb ell o amb ella seràs una infeliç tota la vida i et tanques. I jo me'n recordo doncs, que em tancava molt i no volia conèixer ningú més per si aquella persona s'arrepentia i tornava amb mi. O sigui, error descomunal és que jo a vegades veig paves de la meva edat que no superen el seu primer amor i que estan constantment dient no, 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 és que amb ningú sento el mateix, no sé què. Xavala, no has provat amb ningú més. O sigui, t'estàs tancant i l'estàs esperant constantment. De debò, estàs esperant a un tio? No, és que no, és que m'enfada. No, no, punt. O sigui, si t'ha deixat és per algú. Ja està, se l'ha escapat del tren. Se l'ha escapat del tren a ell, no a tu. Jo me'n recordo que la primera reacció que vaig tenir va ser tristesa absoluta. Vaig caure en un pou en plan... la meva vida no té sentit. Res em fa feliç ara mateix i de debò que res em feia sentit i que... ai, res em feia feliç i sentia que res tenia sentit, o sigui, jo de debò que m'ho creia. Però va passant el temps i clar que totes les ruptures són diferents, perquè si jo ara ho deixo amb el coquet que porto 2 anys i mig i que està seguint una relació extremadament sana, no sentiré ni por asomo el que vaig sentir en aquell moment. Però bueno, estem parlant de la primera ruptura i de com jo la vaig sentir. Doncs, com anava dient, va passar com aquesta setmana, aquest mes, i va ser en plan, vale, estic tranquil·la, o sigui, puc respirar. Estic dormint les meves 8 hores. Com pot ser que hagi marxat de la meva vida i estigui millor ara? Jo vaig trigar anys, eh? De debò, vaig trigar anys i ara ho penso i em pixo de riure i m'agradaria molt quedar amb aquesta persona per pixar-nos de riure junts i dir com et vaig estimar.
O sigui, no sé què et vaig veure, sincerament, i sé com col·legues. Però en aquell moment estàs com molt ofuscada i passa el temps i dius... Oh, que fort! O sigui... Al final va arribar un punt que li vaig fins i tot donar gràcies a l'univers, jo perquè estic una mica... I jo sóc molt de les que crec en l'univers, en què tot passa per algo, tal. Doncs jo em llevava i li donava gràcies a l'univers per haver-me separat d'aquesta persona, perquè realment no em feia cap bé, perquè jo no mereixo a una persona que només em vol quan ella vol, jo, o sigui, perdona, va en sèrio, no. Quan vols, com jo et vull, o no et vull. A més, també moltes vegades el que passa quan la primera ruptura, que acostuma a coincidir amb que ets molt petitona, són els gelos. Els gelos es posen entre mig i em vaig adonar doncs, que em feia més mal imaginar-me'l amb una altra persona. O sigui, no, el que em feia mal no és que no m'estimés, era imaginar-me'l amb una altra persona, m'enteneu? Llavors era com supertòxic perquè era en plan, vale, et fa mal veure'm més feliç amb un altre. Llavors, amb el temps vaig pensar, no, ojalà conegui un altre i així et deixa tranquil·la tu, perquè és que no et deixa viure. O sigui, quan coneix una altra pava i no li va bé, sempre torna a tu, perquè sap que ets la tonta, sincerament. I llavors me recordo que jo pensava que conegui algú i s'enamori profundament, sisplau, que s'oblidi de mi, no sé què. O sigui, imagineu-vos com el canvi de xip absolut. De ser una persona absolutament dependent d'aquella persona, d'esperar constantment el seu missatge, de no poder anar a dormir dels nervis. A ser una persona que desitjava que conegués un altre perquè s'oblidés de mi. O sigui, imagineu-vos com l'extrem. És el que dic, jo ara m'imagino deixant-ho al coquet i, òbviament, doncs seria un dol molt, molt més diferent perquè és que és el... O sigui, ens estimem de debò, és una persona que des del primer moment hem deixat clar el que volíem, que no ho hem trencat, no ho hem deixat en cap moment, no hem tingut discussions fortes, és el meu millor amic, literalment, i seria com doble pèrdua, en plan, he perdut el meu primer nòvio i el meu millor amic, saps? Seria molt, molt, molt diferent, però quan, no sé, els primers cops que et trenquen el cor acostumes a ser una niñata que realment no ha viscut res més i, a més, la primera experiència és com que et cega i et penses que això serà com tot el que viuràs. Heu de donar temps, de debò, no feu la tonteria absoluta d'esperar-lo, de creure que si no és amb ell no serà amb ningú. Si la vida us ha de tornar a unir, us unirà, però de debò, si és tòxic no val la pena tornar. És que no val la pena perquè les conductes es repetiran, o sigui, serà com tota l'estona el mateix, es tornarà a repetir, de debò, feu-me cas. Veig vídeos a TikTok de... TikTokers famosíssimes que no superen el seu ex que fa 2 anys que ho van deixar i és en plan, no tractava bé. O sigui, ho vau deixar 26 vegades per entremig. No entenc com pots seguir sent l'amor de la teva vida. Obre't a més persones perquè més podries estar amb qui volguessis. Doncs és el mateix, no espereu mai a ningú i menys a un home. Aquest és el resum de tot. Una abraçada i ens veiem en el pròxim vídeo.